podemos disfrutar de la lucha de los jóvenes y las jóvenes del pueblo catalán, de la que aprendemos y de lo que soy un ejemplo. En segundo lugar, queremos remarcar, como se decía en la manifestación de hoy, la importancia de la lucha entre los autóctonos y la población inmigrante. La misma clase obrera, el mismo enemigo, el Estado español, los estados capitalistas que intentan dividirnos como clase trabajadora. En tercer lugar, queremos hacer un homenaje a todos los caídos en combate del pueblo catalán. Queremos homenajear a los caídos en combate de Terra Llure. Queremos homenajear a los caídos en las diferentes luchas y especialmente porque sigue manteniéndose la impunidad del asesino Pedro Cuevas, del asesino del militante de Maulet, Guillén Agulló. Hacemos nuestro el lema Guillén Agulló, ni olvid ni perdó. Guillén Agulló, ni olvid ni perdó. Guillén Agulló, ni olvid ni perdó. Guillén Agulló. No habrá justicia mientras que ese asesino no sea ajusticiado por el pueblo, mientras que sea condenado por el pueblo, no por el Estado español que sigue defendiendo a su asesino. Ja fa un any, en aquest mateix poble, posàvem públicament les bases del procés que ens ha de conduir a formar una sola organització juvenil, al si de l'esquerra independentista. Recordo perfectament el que les companyes de la Cagell, i sé que també moltes de Maulets, sentíem llavors. Recordo incertesa i certa por. Por al fracàs, por a que els prejudicis mutus ho engeguessin tot en l'aire. Però també vivíem el procés amb molta il·lusió, amb la il·lusió ni més ni menys de les que som conscients de la magnitud del que hem iniciat. Hem iniciat la construcció d'un moviment juvenil unitari, que no només ha de ser el futur, perquè els joves són també el present. És cert que queda molta feina a fer, però és increïble veure de tan a prop com ens animem a fer cada vegada més coses plegades. Actes, formació, setmanes de lluita, fins i tot gestos tan mancats aparentment d'importància, com és fer una pancarta o una cervesa juntes, o haver encartellat una tirada als cartells d'aquest aplec i els de l'Assemblea de Joves del Barri em fan estar segura de que anem pel bon camí. Està clar que no tots són flors i violes, que queda encara molta desconfiança, fruit del desconeixement mutu, i que no podem enganyar-nos pensant que el pitjor ja ha passat, perquè el més difícil vindrà els propers mesos, el proper any. Però n'estic segura que aquesta maduresa que ens aporta la militància, aquesta maduresa que ens ha portat a voler-nos unir en la lluita comuna per la llibertat del nostre poble, ens farà també afrontar els sacrificis que totes dues organitzacions haurem de fer perquè això surti bé. Ja sabíem, quan ho vam començar, que no seria gens fàcil, però cal ser molt conscients que la unitat juvenil no és un caprici de ningú, és un compromís que hem pres, és la nostra responsabilitat envers les generacions que entraran a formar part de la sectorial juvenil en els propers anys, perquè no hi ha millor llegat per deixar aquestes futures militants que una organització juvenil única, forta i ben organitzada. Visca la terra! De decidir, vam ser forçats a l'empresa macabra de fer més gran l'imperi del veí. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Prendre els versos dels tallers com a inici d'un parlament polític pot semblar tòpic, típic, però realment es fa complicat expressar d'altra manera el sentiment d'aquest poble, un poble com els Països Catalans, que després de més de 350 anys d'ocupació francesa, de més de 300 anys d'ocupació espanyola, encara es troba dividit, esquartellat i retallat, de nord a sud i d'est a oest. Un poble, però, que a poc va avançant cap al seu alliberament, cap a la independència i el socialisme. Revolució.
perquè la independència no ha de ser més que un procés d'alliberament nacional. Ha de ser també social i personal, perquè hem de superar tota mena d'explotació i avançar cap a l'enderrocament del capitalisme i la construcció d'una societat lliure. Una societat basada en el respecte, en la igualtat, construïda en un conjunt de relacions interpersonals lliures, aprenent a conèixer-nos a nosaltres mateixes i esdevenir millor persones, companyes, amants, aprenent a superar els rols i les etiquetes imposades després de segles de societats masclistes i patriarcals. En les quals el fet d'haver nascut home o dona fa que se'ns exigisca un comportament o un altre. Que se'ns exigeixi tenir uns gustos a uns altres. Que se'ns exigisca que estimem a uns o a uns altres. Trenquem-ho, superem-ho, alliberem-nos. Perquè volem ser persones lliures en una terra lliure. Perquè només juntes aconseguirem vèncer la bèstia. Una salutació a les companyes internacionalistes que han vingut al Rebrot per donar-nos el seu suport. Astúries, Andalusia, el Marroc, Euskal Herria, Grècia, Cuba, pobles germans, companys de lluita, juntes ho aconseguirem! Canya als especuladors, els que destrueixen el territori, els que s'enriqueixen amb la nostra precarietat. Canya als que pretenen convertir-nos en el balneari d'Europa. Canya als venedors de sorra i de misèria. Canya als polítics i empresaris, als amics del totxo i la requalificació, als terroristes de tratge i corbata. No pagarem les seves crisis, les seves misèries, la seva baixesa moral. Unim-nos! Unim-nos per la independència i la revolució, per un futur sense classes socials, sense marginació per origen, gènere o creències, per una terra lliure. La Constitució recuperarem el vell somriure, aviat en veure la terra lliure. A joc de 300 anys farem prescriure ben aviat